Barcelona és la quarta ciutat més creativa del món, només superada per San Francisco, Londres i Nova York. Així ho assegura l'enquesta que ha fet Barcelona Centre de Disseny entre un centenar de professionals d'alt nivell que han definit la creativitat com un dels atributs que millor defineixen la marca Barcelona i com un dels grans atractius per establir-se a la ciutat. Evidentment, les empreses que volen fer un projecte d'inversió aquí a Barcelona tenien molt en compte que aquí hi hagués una infraestructura creativa, que hi hagués unes facilitats que els poguéssim connectar amb el teixit local, amb els creadors, amb les start-ups creatives, amb els emprenedors, i que hi hagi aquest ecosistema creatiu. És aquest ecosistema creatiu un dels punts forts que asseguren té Barcelona, a més d'altres aspectes com el desenvolupament urbà, el talent emergent i la innovació social i emocional. Segons l'estudi, la infraestructura creativa i el dinamisme de la ciutat són cabdals per garantir la competitivitat del teixit socioeconòmic de la ciutat. Fa que la creativitat sigui un dels drivers que en aquests moments són molt importants per l'economia. Està clar que els negocis i les empreses cada cop necessiten ser més creatius i necessiten treballar amb més creativitat i amb més talent creatiu perquè és la manera de sortir i de tirar endavant. Els resultats de l'enquesta posen de manifest el bon posicionament internacional de Barcelona, situant-la per davant de capitals com Berlín, Tòquio, Amsterdam o París, un fet que es tradueix també en un sector empresarial, cultural i creatiu cada vegada més capdavanter.